Hola, què tal, amics? Soc Maria Bradelo i estic encantada d'estar en el vostre programa, al Vox a mitjanit. He vingut ací, al Mercat Central de València. Això és fantàstic. M'acompanyeu? Vinga, vingueu ací. Mireu, mireu, quines taronges. Uau! Vaig vindre a València l'any 96, o sigui que ja fa un fons d'anys, i el que més m'ha cridat l'atenció, a banda d'aquest magnífic, mireu, mireu, Mercat Central, per suport, la gent. València és magnífica. Mira, anguiles, uau, que xules. Mira, mira, mira. Ara. Muy bien, senyora, això ha de fer. Va molt bé. Lo de aprendre el valencià va ser perquè, bueno, pues me va eixir del cor. No, jo soc conscient de que dic moltíssimes espardenyaes, però bueno, jo crec que la gent també ho parla d'aixa manera i de segur que algun dia ho aconseguirem. Adéu! Bé, amics, bueno, pues després d'estar fent unes compres en aquest magnífic Mercat Central a València, on me'n vaig ara, me porta molts records i sobretot és un lloc on anem a passar-lo fenomenal i sobretot tots junts anem a desmelenar-nos. Vingueu amb mi. Lina, guapetona, què passa? Me deixaries cantar alguna cançoneta? Bueno. Cualquier tiempo pasado nos parece mejor. Bé, doncs els meus inicis en televisió els vaig acompanyar una amiga a un càsting del programa Para que veas, un programa que s'emitia a Canal Sud, i el director va eixir després d'estar 11 o 12 hores allà al càsting, me va veure i me va dir, no te presentes, i jo, no, és que jo parlo a la càmera i tal. Ala, doncs vinga, parla, encara que siga dos frases i ja està. I bueno, doncs me triaren i fins ara. No, no soc tan transparent, soc més encara. Afortunadament, sempre, pel que siga, perquè jo he decidit d'aquesta manera, he volgut que la meva vida personal no eixira a la venda. Per l'afició de la meva família, el meu marit, jo tinc la primera una bufanda del València que me regaló un amigo a la part més talla, ja la tinc encara en casa. Què vols que em banyi de veritat, com eres a estes hores? Bueno, pues a veure, com a la vida diuen que hem de ser una gent positiva. Crec i estic segura que el València quedarà en el puesto que es mereix, el primer.